Bona tarda a totes i a tots. Primer de tot, moltes gràcies per estar tots aquí avui amb nosaltres. Barcelona Activa li hem donat un canvi diferent. No consisteix només en ocupar la gent, sinó en convertir la gent en emprenedora. Nosaltres volem ser coneguts per una ciutat de cultura, de coneixement, de creativitat, d'innovació i de benestar. I, evidentment, no hi ha benestar social si no hi ha activitat econòmica. Volem consolidar un veritable compromís social amb l'ocupació. La nostra obsessió és feina, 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 més feina. Però nosaltres tenim una logística com mai havíem tingut, un port extraordinari, amb una activitat tremenda, un aeroport. Tenim la Zona Franca, tenim Mercabarna, tenim la Fira. I, home, el que és una llàstima és que nosaltres tinguem tot això i que cada un vagi per lliure. Aquesta possibilitat de tenir algú que sigui capaç de marcar com hem de gestionar i on portem el port, l'aeroport, la Zona Franca, Mercabarna, i on portem la Fira, de manera que això vagi junt, perquè això no hi ha quasi cap ciutat del món que tingui aquesta capacitat logística separada 500 metres una de l'altra. Jo fa temps que dic que estem en una revolució de les noves tecnologies, de fer una aposta per ser una ciutat intel·ligent, per ser el que se'n diu una smart city, que vol dir aplicar aquestes noves tecnologies a tot. Això és una revolució conceptual, això és una revolució urbanística, això és una revolució de manera funcional a la ciutat, això és una revolució a la indústria, això és una revolució al comerç, això és la revolució de la internet de les coses, això és el futur. Nosaltres, amb uns mitjans petits, hem fet aquesta aposta. Hem fet aquesta aposta fins a l'atreviment de fer el que nosaltres en diem, pues, escolta, una reunió de ciutats, d'empreses i d'universitats per ser capaços de fer el que en diem el City Protocol Society i impulsar això. El que ens juguem, i amb això acabaré, és amb aquestes eleccions, és què votem. Si gent que creu en això o gent que creu que això no és important. Tenim una ciutat que jo crec que és magnífica, que sense grans esdeveniments l'estem transformant. És una ciutat que la gent quan ve s'hi enamora, però jo vull que sigui una ciutat que la gent vulgui venir a viure i a treballar i que diguin que és la millor ciutat del món. Moltes gràcies.